Hola, bon dia a tothom. Bon dia. Us donem la benvinguda a l'escola, a aquesta sessió sobre el portaassignatures digital. A tots els que sou aquí, que en principi hi havia unes 206 persones, em sembla que estem gairebé al 100%, però també s'està fent emissió en directe a diverses dependències. S'han habilitat un espai a la delegació de l'escola Lleida, on hi ha unes 49 persones, a la delegació de l'escola Girona, on hi ha unes 40 persones també, als serveis territorials d'ensenyament a Lleida, on hi ha també 24 persones, i a CatSalut també hi ha dependències amb una vintena de persones. En total estan atenent aquesta sessió unes 340 persones. Com ja sabeu, aquestes sessions que organitza l'escola a proposta i en col·laboració amb l'Oficina de Processos d'Administració Electrònica s'enquadra en el marc de diverses activitats relacionades molt directament en la implantació de l'administració electrònica derivada també de la llei de les noves lleis 39 i 40 de 2015. Segurament molts de vosaltres ja hauríeu assistit també a la sessió que es va fer sobre còpia el desembre de l'any passat, que també va ser seguida per molta gent. No m'estenc més, en principi jo passo ara la paraula...